Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu va poder assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Martí Boada, geògraf, naturalista i doctor en ciències ambientals, va parlar de la sostenibilitat centrant-se en la crisi sense precedents que pateix el planeta, passant per les causes d'aquesta i les aportacions que podríem fer per millorar la situació actual. El professor va parlar també de la importància de preocupar-nos pel medi des del propi territori, mitjançant l'acció local. El Vallès, el consum per càpita, per ciutadà, ciutadana, és pràcticament de 30.000 kilocalories diàries. O sigui, és una cosa que la gent no s'ho imagina. El doctor ens va alertar també del consum del primer món. D'altra banda, ens va donar consells per ser més sostenibles. Demà, tot el planeta s'aixeca amb el consum de Cardedeu del Vallès, necessitem dos planetes Terra més. Per tant, sense alarmar, però és evident que és un model que no pot ser universalitzable. Hem de canviar en les formes de moure'ns, hem d'anar cap a un transport públic, hem de reduir emissions rapidíssimament, hem de mirar de consumir... Però això és una cosa complicada, no? És el food, producció propera... En conclusió, aquesta xerrada ens va servir a tots per adonar-nos de la importància del medi local.